amb més de 100 milions d'euros previstos de superàvit, el responsable per part del govern municipal era fer tot el possible perquè aquests diners es puguin invertir en la ciutat en defensa dels interessos dels veïns i veïnes i especialment dels, dels més vulnerables. Presentem una segona ampliació amb les incorporacions que, que sobretot tenen a veure doncs, amb polítiques d'ocupació, donar un impuls definitiu a l'Hospital del Mar, un equipament bàsic de la nostra ciutat no? I, que, i que efectivament ha de ser una prioritat. I, I també, per exemple, la protecció dels comerços emblemàtics. El contingut en general d'aquesta ampliació pressupostària va en aquesta línia, va sobretot en la línia de reduir desigualtats i també en alguns aspectes de reactivar l'economia. Coincidim amb el govern actual, que s'havia d'evitar aquest superàvit i posar els diners al servei de la ciutadania i al servei de la ciutat.